La paraula al grup socialista té la paraula la diputada Marta Moreta. Gràcies, presidenta, síndic, tota la gent que ens acompanya i ens segueix. Miri, síndic, avui m'he qüestionat de venir a la seva compareixença per explicar aquest informe de retrocessos en matèria de drets humans, llibertat d'expressió dels càrrecs electes i separació de poders del Regne d'Espanya. I després he pensat, sí, dona, sí, més que mai, avui la llibertat d'expressió té un plus afegit. I he pensat, sí, bé, sí. Però, esclar, no sé si representem una obra de teatre o simplement fem el numeret venint en aquesta comissió. Es preguntarà per què li dic tot això. La llei que regula la institució de la Sindicatura de Greuges recull la presentació d'informes extraordinaris del síndic davant del Parlament en els seus articles 53.3, 65 i 66. I ho expressa en el sentit que el Parlament té la possibilitat, no la obligatorietat, de demanar al síndic que presenti aquests informes extraordinaris. Aquesta comissió ve debatent informes monogràfics del síndic de manera regular. Per tant, ens sembla que ja que el Parlament és receptiu a la seva tasca, vostè hauria de tenir la deferència de presentar aquests informes monogràfics primer en seu parlamentària. I això ja és la segona vegada que li dic. I és que hem vist com aquest informe no només ha estat explicat a la premsa, com ve sent habitual per la seva banda, per la seva part, sinó que, a més, en aquesta ocasió ha estat presentat amb pèls i senyals al Col·legi d'Advocats de Barcelona. Em permetrà, doncs, que digui que és una desconsideració cap als diputats i diputades d'aquesta cambra aquesta forma d'actuar síndic. Entrant ja en matèria, l'informe es divideix clarament en dos blocs. Un en què s'analitzen els drets humans i la separació dels poders en el context espanyol i l'altre en què es fa referència a les regressions i les llibertats a Catalunya, tal com vostè ja ha indicat. En la primera part, hem de dir que estaríem d'acord en l'anàlisi que fa de les últimes reformes legals que ha fet el govern del PP. Parlem de les reformes del Codi Penal i de la Llei Orgànica de Seguretat Ciutadana i de la reforma de la Llei Orgànica del Tribunal Constitucional. De fet, els i les socialistes ja vàrem interposar recurs d'inconstitucionalitat contra la Llei Orgànica de Seguretat Ciutadana. Es tracta d'una llei que no té res a veure amb la protecció de la ciutadania, sinó amb la protecció dels interessos del govern. En concret, el seu interès en impedir que es pugui exercir lliurement el dret de protestar i el dret de criticar. Entenem també que aquesta llei afecta a altres drets reconeguts a la Constitució, el dret a la dignitat de la persona, a la integritat física i moral i a la tutela judicial efectiva. I fixi's, síndic, que he parlat dels interessos del govern, d'un govern determinat, el govern del PP. No dels interessos de l'estat espanyol o del Regne d'Espanya, com diu el títol del seu informe. No s'hi val, síndic, agafar el tot per la part. Estaríem també d'acord, dins d'aquest apartat, en la necessitat de fer justícia més transparent i més independent, repensant l'elecció d'un òrgan de govern del poder judicial. En resum, aquesta primera part de l'informe reflexa la deriva que la dreta espanyola ha imposat amb la seva acció de govern en allò referit als drets i llibertats dels ciutadans i ciutadanes, no només catalans, sinó de tot l'estat espanyol. Li dic perquè llegint el seu informe, un pot pensar que aquesta normativa només afecta Catalunya. En el segon bloc, que parla de la regeneració dels drets i llibertats de Catalunya, trobem una barreja de temes en què no sabem veure el fil conductor, més enllà de generar una imatge determinada de l'estat espanyol contra Catalunya. Per exemple, s'hi tracten temes com el de la Comissió d'Investigació del cas Jorge Fernández Díaz. Es parla de la memòria històrica. Es parla dels casos concrets de persecució penal dels càrrecs electes locals i autonòmics, tal com vostè ja ha apuntat, en relació a la resolució 1/11 del Parlament de Catalunya.
I esmenta també el tema de la judicialització de la política. En aquest sentit, des del grup parlamentari socialista ja hem dit que aquesta no és la via per la solució als conflictes polítics i hem expressat en diverses ocasions que la solució passa pel diàleg, la negociació i el pacte. Per tant, una solució política a un conflicte polític. D'altra banda, sense massa transcendència per part seva, fa referència a les actuacions obertes per la sindicatura en relació a les declaracions de l'exsenador Santi Vidal i a les de la consellera de Governació en què animava els funcionaris de l'administració a demanar un dia d'assumptes propis per donar suport als excàrrecs del govern català en el primer dia del judici del 9N, tal com ja ha comentat. Síndic, i aquí van les preguntes. No creu que oblida explicar alguna cosa? Recorda la comissió que es va obrir en aquest Parlament en el cas Santi Vidal? És coneixedor de la modificació del reglament del Parlament que ha de permetre aprovar la llei de desconnexió sense el necessari debat parlamentari? Sense tenir en compte els drets de la resta de diputats i diputades? Com és que el seu informe, síndic, no en diu res de tot això? Com és, síndic, que detalla exemples concrets com els dels titellaires de Madrid fora del seu àmbit territorial i és incapaç de fer esment de les situacions que representen un menyspreu del paper de l'oposició d'aquest Parlament. Ja per acabar, síndic, jo no m'allargaré més. Per a nosaltres aquest informe només reflexa la realitat d'una perspectiva, la d'aquells que volen sentir que aquí només hi ha un culpable, el Regne d'Espanya. Esperàvem que el síndic fos més objectiu, en el compliment d'allò que se li ha encomanat en la mateixa llei que regula la seva creació, la funció de protegir i defensar els drets i les llibertats constitucionals i estatutaris dels drets i les llibertats de tots i totes, no només d'uns quants. I m'agradaria acabar dient-li que, síndic, ens agradaria que fes un informe sobre el que passa al Parlament. I ja per demanar, li demanaria que ens el presentés en seu parlamentària. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.